pato hace... La rana hace... Què, tu? Encara jugues amb aquesta cosa? Sí. Sí? A veure... Què fa el porc? Ai, ai... A veure... El cerdo hace... Molt bé! I què fa el gos? Bup, bup. Bup, bup. A veure... El perro hace... Sí que fa bup, bup. I la vaca? Bé. Bé? No, la vaca no fa bé. La vaca fa mu. Fa bé. No, mira. A veure, busquem la vaca. La vaca hace... Vaja! No, aquest trastó està espatllat, eh? La vaca fa mu. Bé. No, la vaca fa mu. Que fa bé. Escolta'm, que et creuràs abans aquest trastó que la teva mare? Mira, saps què? Jo crec que ja ets molt gran, per jugar amb aquesta joguina. Agafa'n una altra. O mira, millor, mira la tele, que aprendràs alguna cosa més bona que jugant amb aquest trastó. Vale? Para honrar su memoria, es el sector del parque neoyorquino, se llama... Papá, la mala suya, para la vaca. Ei, no em prenguis més. Ves a la teva habitació.
La vaca hace...